Bé, esperem que segueixin disfrutant de la vetllada després d'aquesta magnífica intervenció de l'Orquestra de Cambra Schnittke, al capdavant de la qual el mestre Igor Gromnov. Justament per nosaltres és un plaer estar aquí avui a Torredembarra, disfrutant d'aquest programa i de tots vostès, en el marc d'aquest primer Festival Internacional de Música Costa Daurada, i tanmateix poder-nos fusionar d'aquesta manera musicalment parlant amb una orquestra forània que ens ha visitat aquests dies, està de gira pel nostre país, i de forma gairebé improvisada hem decidit conjuntar aquesta última peça del programa, que són les variacions sobre un tema rococó de Piotr Ilyich Tchaikovsky, que esperem que els agradi molt. I a la part solista tenim Svetlana Tostuja, procedent també de Rússia, però que fa ja molts anys que viu entre nosaltres. I res, que disfrutin molt de la vetllada i d'aquesta última hora. Gràcies.
Thank